Explico les principals novetats de la versió 1.4.34 de Rego. Vale? Estan a l'apartat de què queda registrat. Si anem a una dels trams que hem gravat, val? La primera columna és la distància de reconeixements, la segona columna és la distància que hem fet en carrera, la tercera columna és la diferència i la quarta columna és la diferència de regularitat que portàvem. Aquí hem posat gap, és la distància de regularitat. Val? A més, una altra de les coses és que a cada punt, vale, podem veure el detall. Podem veure, aquí ens diu una mica el que ja hem vist abans, la distància teòrica de reconeixements, la que hem passat, la diferència, i la novetat hi ha la velocitat i hi ha l'hora de pas. Val? I també podem anar, si tenim internet, a l'Street View i veure la posició. Val? Fins aquí les principals novetats.